El viernes 17 de febrero se inauguró en Ontinyent la exposición fotográfica Mores y Cristians, un món de fantasía, del autor ontinyentí Rubén Montava. La exposición está enmarcada dentro del ciclo de exposiciones del Mitjà Fester que organiza la Sociedad de Festeros de Mores y Cristians. El autor cuenta en qué se inspiraron sus obras. La primera part consta d'unes fotografies de fantasia, una idea que tenia des de feia temps i que ara he tingut l'oportunitat de fer. Amb els càrrecs de les festes hi he donat un toc de festa, inspirant-me en les comparses que tenen càrrec. La segona part de l'exposició és un conjunt de moments personals viscuts a les festes de Morts i Cristians durant els últims 5 anys que porta la festa. M'hauria agradat posar unes 2.000 fotografies, més o menys, que són els records que he anat guardant desde el 2008. A la inauguración asistieron más de 200 personas, las cuales quedaron impresionadas con las obras expuestas, ya que era una exposición pionera. Se fusionaban un mundo de fantasía con las fiestas de moros y cristians. Bueno, pues l'exposició és molt bonica, a mi m'ha agradat molt, m'ha impactat molt veure aquestes fotos, veure la imaginació que ha tingut l'autor per a traure-nos en les escenes que m'ha tret a cada un. La veritat és que és molt xula, estic molt impressionat, m'agrada moltíssim i la veritat és que no tinc moltes més paraules que dir. Esta part, la de les fotos en els càrrecs, és molt bonica i després la part més personal de l'autor també, pues claro, ahí és on es veuen els sentiments per la festa, els sentiments del fotògraf per la festa i la veritat és que molt xula. M'agrada molt i enhorabona a Rubén per l'exposició. Estoy súper contento y súper orgulloso de haber participado en esta exposición porque el artista Rubén Montava lo que ha hecho es trasladarnos a un mundo de fantasía, ¿no? Entonces, pues bueno, el conjugar la fantasía con la fotografía es, yo creo, un poco lo innovador de esta exposición. Darle la enhorabuena a Rubén porque la verdad es que es una pasada, las fotos son chulísimas y la gente se ha quedado súper impresionada de cada fotografía. La exposición puede ser visitada hasta el 29 de febrero en la Casa de la Cultura dels Barons de Santa Bàrbara, situada en la calle Mayans número 26 de Ontinyent.